I sobretot la idea de que hi ha una diversitat de temes, no? És a dir, que bueno, busquem coses, temes tristos, temes alegres, temes més difícils i temes més fàcils, i que tot això forma part de la informació. És a dir, tot això ens aporta coneixement com a ciutadans doncs, de les coses que van passant, no? Unes són doncs, més importants, les altres menys, però totes conformen, no? un saber. Jo, com us deia, m'he sentit sempre doncs, molt afortunada per haver pogut fer el que he fet, que és el que volia fer i que doncs, no sempre es pot aconseguir. He pogut viatjar efectivament per 170 països i per tant doncs, he pogut conèixer moltes gent, molts llocs i apropar-nos a aquelles persones que no tenien l'oportunitat de poder ser primera persona en aquests llocs i per tant viure de fet la història en directe. No? I la importància doncs, del corresponsal és aquesta, és a dir, és fer de pont entre aquestes realitats doncs, distantes i distintes, no? Diferents i llunyanes, ser doncs, una mica els ulls i les orelles d'aquells que estan a casa seva i no poden anar-hi i sobretot doncs, ser la veu d'aquelles persones que no poden, no podrien d'altra manera explicar el que els hi passa. No? I és això, simplement, ets un pont, un intermediari, no ets en cap moment un protagonista de res. Ara, cada vegada més, hi ha una tendència a fer espectacle, no? En lloc de fer informació, sobretot a la televisió i als mitjans visuals, s'han entrat en aquest joc en el que sembla doncs, més important seguir una estètica pràcticament cinematogràfica del que estàs explicant, que saber el que passa i explicar realment allò que el ciutadà ha de saber. No, no sé si us heu fixat que en aquestes cròniques, en les dues que eren així, amb possibilitat de més violència, exèrcits, etc. Doncs jo no portava armilla, com el 23, per exemple, no? I bueno, doncs, perquè no calia, és a dir, eren situacions de tensió, però no de tanta tensió com per anar doncs, amb tota la parafernàlia de protecció. Normalment, les empreses periodístiques que els agrada més doncs, fer espectacle i a dir que vol informació en aquest moment s'estimen doncs, més que el periodista entri en aquest joc i es disfraci de reporter intrépido i aleshores doncs, vagi doncs, amb tots aquests elements no, visuals. O sigui, per això significa, per una banda, clarament un comportament que no és gens ètic però, i sobretot un comportament que el que aporta és desinformació. Perquè si tu realment et poses una armilla quan no cal, estàs afegint un element fals. Per tant, estàs enganyant el receptor de la informació.